Què és Refem Canvies? És la gestió d'una victòria, un procés de reformulació inclusiu i participatiu a la manera autogestionada. És una passa endavant. Refer-nos del dolor infligit per Xavier Trias i Jordi Martí i retrobar-nos en l'alegria del treball col·lectiu. És una abraçada solidària, reconèixer-nos en la lluita comuna i assumir la responsabilitat de no deixar soles a les represaliades durant l'efecte Canvies. És un crit global, icona de resistència que interpel·la a totes les lluites anticapitalistes advertint i avisant que juntes i amb persistència podem. Ho hem demostrat i seguirem guanyant. És la reconstrucció d'un espai comunitari, reformular i reconstruir el centre social autogestionat Canvies, englobant les il·lusions i voluntats veïnals articulades arran del desallotjament. És un acte de rebel·lió, capgirar rols de gènere, deixar de ser servils i assumir la cura entre totes, deixant de banda paternalismes o tuteles. És el germen d'una nova societat. Canviar el paradigma d'uns mercats i administracions que marquen el ritme per recuperar en la comunitat la gestió de les nostres vides. Com reconstruir el Canvies? Amb un procés participatiu i col·lectiu, combinant la feina de professionals amb la de les persones disposades a aportar el seu gra de sorra. 70.000 euros és la xifra que ens hem marcat i estem segures que amb l'esforç col·lectiu ho aconseguirem. És un punt de partida per començar a somiar. Un punt de partida per deixar de sentir-nos soles. És una responsabilitat comuna. Les aportacions ens permetran plantejar la reconstrucció de Canvies. Per tot això, demanem la teva col·laboració en la campanya de micromecenatge. Estenem l'autogestió. Refem Canvies.